Notícia! L'hivernacle del terror. S'ha descobert a Benetússer un hivernacle amb una planta carnívora molt perillosa. Un xiquet anomenat Daniel i el seu amic Miquel van descobrir que l'avi de Daniel cuida una planta carnívora. L'avi estava cuidant la planta carnívora. Ell no sabia que anava a ser tan gran i perillosa. La germaneta de Daniel, Molly, li agrada la planta moltíssim. La tia que anava de visita amb els seus gossets va desaparèixer. Però un dia Daniel i Miquel van entrar a l'hivernacle i van trobar els restes dels familiars desapareguts de Daniel.